Josep Anton Ferrer ha estat escollit nou rector de la URB després del recompte de vots de les eleccions que s'han realitzat durant el dia d'avui. Ferrer ha comptat amb el 53,97% dels vots ponderats, superant el seu competidor, Agustí Segarra, que n'ha obtingut el 46,03%. Tot i això, Segarra ha estat qui ha rebut un nombre major de suports, amb 1.178 vots, un 52% dels emesos, pels 892 de Ferrer, un 39,4%. El sistema de vot ponderat que es fa servir a les eleccions universitàries ha estat clau, doncs, per donar la victòria a Ferrer, que ha estat el més votat entre el col·lectiu amb més pes, el personal doctor i investigador. Les discussions que hem tingut aquests dies que hem estat fent campanya electoral en els diferents centres crec que ens han permès a tots posar damunt de la taula el que pensem, el que ens agradaria fer, i crec que és un acte de maduresa molt important el que ha fet la nostra institució, la universitat en aquests moments, sobretot si veieu amb quines metes ha assolit i quines metes vol seguir assolint.